A tocar de la Ronda de Dalt i del Mercat de la Vall d'Hebron trobem l'antic forn de la Bòbila Carmen, l'última fàbrica de totxos de la ciutat que funcionava des de l'any 1906. És l'únic que queda després de la reforma que s'ha dut a terme a la zona en el marc del Pla Urbanístic de Xonera 1. Ha desaparegut, per exemple, la xemeneia, que era un dels símbols del barri. Sí que resta el sostre d'amiant, que els veïns reclamen que es retiri immediatament. També voldrien que aquest espai emblemàtic es destini a equipaments. Al barrio le falta de todo, pero especialmente le falta tener puntos de referencia, puntos conocidos, decir, bueno, ya conozco la Taxonera no porque es aquel pequeño barrio que está al lado del Carmel, sino porque es donde está ubicada aquella instalación. Expliquen que s'havia parlat d'ubicar-hi un museu de la ceràmica o algun altre equipament, però de moment és impossible. I ha signat un acord de cessió de l'edifici al propietari dels terrenys, la constructora Puigfel, que hi podria ubicar un restaurant. L'antic forn de la Bòbila queda com a espai que els privats tenen la concessió durant 25 anys, a canvi de que nosaltres puguem gaudir, i nosaltres l'Ajuntament, però el barri pugui gaudir d'aquest espai que s'obrirà, esperem, a fer les obres l'any vinent. És aquest local de 700 metres quadrats als baixos d'un edifici proper que es convertirà en el casal d'entitats. El consistori n'ha treballat la configuració amb els veïns.